Amb aquestes vinyetes, la viladecanenca Carla Espuis ha guanyat la categoria júnior del 29è concurs de còmics Ciutat de Cornellà. Dibuixant amb tinta, la jove autora de 14 anys ja ha volgut explicar una història sobre la sortida de la crisi. Estic molt contenta per haver-lo guanyat, però és que vaig estar a punt de no guanyar-lo i de deixar-ho, perquè sempre m'equivocava, sempre tot quedava, em quedava malament i vaig dir, bueno, ho deixo i ja ho faré un altre any. Però al final em van dir els meus pares, va, fes-ho, intenta-ho, que no perds res. I el vam donar l'últim dia al Cort d'Inglés a les 10 de la nit. Feia Marta al col·le i llavors em agradava molt els temes de dibuixar i tot això i m'ho passava molt bé a aquelles classes. I llavors pues, em va començar agradant i el que vaig començar a fer pues, a buscar-me mostres per l'internet. Dibuixant, pues, al final he aconseguit millorar molt. De moment m'ha anat molt bé perquè he guanyat bastant coses i tal, però en el tema dels adults, per guanyar el de Cornellà d'adults, tens que ser super, super bo. I la meva meta és a veure si algun dia puc guanyar el dels adults, però de moment no m'esperava guanyar el dels nens perquè també pensava que hi havia molt de nivell i mira, per almenys he guanyat i estic molt contenta.